La Universitat de València torna a ser segona institució acadèmica d'Europa com a destinació preferida per als estudiants Erasmus. Així ho recull el rànquing de les universitats europees que van acollir més estudiants Erasmus en el curs 2010-2011, publicat per la Comissió Europea. La Universitat de València va rebre durant el curs 2010-2011 un total de 1.693 alumnes per darrere només de la Universitat de Granada. D'aquesta manera, la universitat es converteix en el segon destí preferit per als alumnes que van fer el curs passat una estada en l'estranger dins d'aquest programa europeu que fomenta la mobilitat i l'ambient internacional de les institucions. Per a la Universitat de València és molt important, perquè tenim que tindre en compte que no és només perquè estem en els rànquings, això està molt bé, però això fa que la nostra universitat sigui una universitat internacional. Vull dir que n'hi ha molts d'estudiants nostres que poden anar fora a fer els estudis a l'estranger o a fer un any com Erasmus, que n'hi ha molts. També som la quarta en enviar Erasmus. O sigui que rebem i també enviem. Però l'experiència de la gent que no se pot anar, que se té que quedar així o que no... Tindre a classe companys de tots els estats, això és important per a la seva formació. El clima, l'idioma i l'ampli ventall d'estudis són algunes de les claus que fan de la Universitat de València una de les opcions més elegides. Recomendo la Universitat de València a alguna persona perquè és una ciutat amb el sol, amb la playa i tots els dies pode fer la fiesta. Jo elegí València perquè jo queria un lloc que era más caliente, más sol y la playa, y también quería aprender el español. He elegido la Universidad de Valencia porque es totalmente diferente de Italia, los cursos son más técnicos y más prácticos. Mis expectativas fueron siempre de aprender español y por eso Valencia, España en general, está muy bien. Per darrere d'aquestes dues universitats es troben, per ordre, la Complutense de Madrid, la de Bologna, Sevilla i la Politècnica de València, sent Espanya una de les tres destinacions més populars junt a França i Alemanya.